El Festival Territori continua oferint performance a Ibiza, avui a la zona de Dalt Vila. Mirem el seu poder simbòlic. L'italià Ricardo Matlakas, amb Human Typer, a la plaça d'Espanya mostrava la relació entre la digitalització i la humanització del que ens envolta, basant-se, sobretot, en el poder de les paraules. Les actuacions continuaran demà, a partir de les 6 de l'hora baixa, a Sant Jordi. Sembla que la digitalització s'està humanitzant i que el que és humà s'està digitalitzant. Aquesta és una de les reflexions centrals de la performance. Mostra la tecnologia sobre el meu cos com si fos una part més, com un mòbil. Smartphone and all that.